L'atur s'acarnissa especialment amb els joves. Molts d'ells porten anys esperant una oferta de treball convencional. Per aquest motiu, el Rotary Club Terrassa ofereix assessorament individual, presencial i gratuït pels joves emprenedors que volen tirar endavant un projecte de negoci. El programa de suport a emprenedors joves s'ha presentat aquest dimarts. S'adreça a joves amb idees, ganes i il·lusió, però sense formació financera bàsica. Així ha definit el perfil dels futurs empresaris el coordinador del projecte, Enric Mata, exdirector general de Caixa Terrassa i exdirector general d'UNIM. I és el tipus de segment de joves que volem atendre, que tenen idees, que tenen il·lusions, que tenen ganes d'anar endavant, però com que els falta aquesta formació financera, diguem-ne bàsica, de balanços, de pressupostos, de plans de tresoreria, realment no saben com traduir en el paper els seus programes o plans de negoci. Un equip de 5 assessors o tutors posen en marxa la iniciativa. Aquests partners ajudaran els joves a definir els plans de negoci i veure la viabilitat de les seves idees. En funció de la demanda, es podran posar en marxa més equips de tutors nodrits de la quarantena de socis del club. També, segons les característiques de cada projecte empresarial, es buscarà la col·laboració de professionals externs. El programa d'acompanyament també preveu ajudar els emprenedors a trobar finançament o socis inversors per fer realitat la seva empresa.